I avui comencem amb els ODS, uns objectius de desenvolupament sostenible que per a aquella gent que estigui una mica despistada són un total de 17 fites que ens marca l'Organització de les Nacions Unides amb una data límit, l'any 2030. En anteriors seccions hem parlat de les comunalitats, aquest projecte impulsat per la Generalitat de Catalunya en el qual es pretén doncs, generar una xarxa de territoris socials i cooperatius per superar aquests reptes del dia a dia. Doncs, recentment el Departament d'Empresa i Treball ha decidit atorgar una nova a Reus i l'han batejat com el RUSC. Això ho podem introduir dins de l'ODS número 11 de les comunitats sostenibles. I per parlar-ne tenim amb nosaltres a la Irina Ravelo, una de les impulsores d'aquest projecte. Molt bona tarda i gràcies per venir aquí a Carrer Major. Hola, bones gràcies. Moltes gràcies i gràcies. Bé, aquesta iniciativa, aquest projecte, sorgeix a partir d'una sol·licitud, no?, que van fer, de fet, la mateixa cooperativa de les abelles. Com va en aquest procés de potser una idea fins a la realitat? Bueno, la veritat és que ja havíem treballat 2 anys amb la comunalitat Reus Sud, 2 xarxes d'ajuda mútua i dins de l'eix de cures. Llavors, en aquesta ocasió vam presentar un projecte que, bueno, té a veure amb el crear xarxes d'ajuda mútua, enfortir el teixit associatiu i promoure i acompanyar experiències d'emprendedoria dins de l'economia social i solidària. Perquè entenc llavors que heu detectat, no?, aquesta mancança dins del territori del RUSC, que després en parlarem, però també una mica hi havia aquesta necessitat, no? Sí, tant. Sobretot treballem nosaltres tres eixos actualment. Un és la part de migració, un altre eix de cures comunitàries que té a veure amb consolidar un projecte de laboratori social que té Senyor Lab i també crear xarxa de cuidadores, de persones cuidadores. Actualment ja tenim la xarxa migrant i la xarxa d'empoderament de les dones. Si et sembla, després anirem amb aquests 3 eixos, però per què el RUSC? Al final és una zona extensa, no?, de 7 barris en total, que és una cosa que crida l'atenció, perquè com es pot oferir també un servei i com es pot arribar en una zona que és bastant gran, és bastant dispersa i hi ha molta gent? Sí, tenim tota una metodologia. Primer hem de fer tota una prospecció. Hem començat al barri de la Pastoreta. Allí tenim una seu a l'Associació de Veïns. Ens poden visitar dimarts i dijous durant el matí de 10 a 1. I després ampliaré. I també tenim una seu al Casal de les Dones. Ens trobem cada dimarts a les 6 de la tarda amb les dones. I la idea és ampliar aquesta prospecció als barris de la Muralla, Horts de Miró, Casc Antic, el Carme, Mercat Central, per abarcar a més població, però ho farem per fases. Clar, entenc que és un procés llarg, no?, i costós d'anar a poc, i per què aquests 7 barris en concret i no alguns altres? Bueno, abans havíem treballat a la part sud, però per qüestions del projecte, la comunalitat Reus Sud té un territori assignat i aprovat per la Generalitat. I llavors vam triar aquest perquè fos compatible amb l'altre. I llavors, encara que tenim un barri, per exemple, la Sardana, compartit, és perquè és una àrea d'influència, com a àrea d'influència, bueno, és un, tenim un marc també numèric, no? Hem d'abarcar a un número més o menys de 30.000 persones. Déu-n'hi-do, són grans quantitats. Si et sembla, parlem ja al primer eix, que és el de les cures comunitàries, aquesta xarxa de persones cuidadores i també un aspecte, no?, que malauradament que a vegades és més present, que és aquesta solitud no volguda, no?, de la gent gran. Exactament. Dins aquest eix tenim 2 línies de treball. Un és el Laboratori d'Innovació Social de la Longevitat Activa i contra la Salut No Volguda, la Solitud No Volguda, que impulsa sobretot Senyor Lab. Ja venen treballant ells també des de fa 2 anys i és consolidar tot el que ells han treballat, no? Per una altra banda, està també la xarxa de persones cuidadores, que és impulsar, crear una xarxa sectorial, no? Perquè les abelles, com cooperativa, abarquem a les nostres treballadores i nosaltres, però n'hi ha moltes dones que treballen en el sector de cures que estan en l'economia submergida i el que volem és dignificar aquest sector i també impulsar una campanya de sensibilització respecte a la importància de les cures a la societat.
també al final, no, dignificar totes aquestes dones, no, la majoria, malauradament, que viuen en unes condicions laborals doncs bastant precàries. Exactament. Nosaltres, sobretot, ara estem impulsant concretament una formació certificada que serà per persones que no tenen accés normalment als cursos del CEPE o del SOC. I llavors els donem eines i també amb la creació de la xarxa donaríem promoure aquest suport mutu de no anar soles, sinó tenir una presència d'agrupació, saps? Per tant, aquestes dones, no, que estiguin en aquesta situació poden venir a buscar-vos, a informar-se, a saber una mica doncs com gestionar aquestes situacions. Sí, i tant. Sí, i anem ara, estem amb el curs, tenim 35 persones inscrites, acabarem ara el 18 de maig i la idea és continuar tot una programació que tenim a l'any de formació. Que sigui constant. Passem ara, si et sembla, en aquest eix de migració, perquè clar, hi ha molta gent, no, que arriba a les ciutats, que és nova, que també un dels objectius, no, és que es pugui sentir-se integrada i fer arrels aquí, en aquest cas, a Reus. Sí, efectivament. En aquesta xarxa ja va començar des del desembre de l'any abans passat. Sí. I bueno, ja tenim més d'un any treballant. Ara tenim una seu a l'Associació de Veïns, o ens trobem allà, i llavors tenim tres línies aquí. Està lo de el suport mutu, està el suport legal, que oferim un servei d'acompanyament, d'orientació i de tramitació per diferents coses, l'empadronament, però no només atenem aquí a persones migrades, sinó a persones del barri que necessiten alguna orientació. Així fem un pont amb els serveis, amb els recursos que tenim, també públics i també del tercer sector. I l'altre és fer actes interculturals i fer temes de sensibilització respecte al racisme, a l'antiracisme, a la immigració i mostrar també la part positiva de la migració. Perquè potser quins són els principals problemes que us trobeu amb aquesta gent migrada? Quins són les seves principals preocupacions i que necessiten més ajuda? Mira, vam identificar que hi havia una gran desorientació respecte a què s'havia de fer, no? A com funciona la ciutat, fins i tot la llengua, què hem de fer, el padró és un tema prioritari per nosaltres. I, bueno, és oferir un... No som com una... No, la xarxa és intenta promoure una relació equitativa, no? D'equitat, o sigui, de donar i rebre. Jo rebo una ajuda i jo ajudo uns altres, no? És crear un banc social o per ajudar-se mútuament. Que siguin també uns espais de trobada i que aquesta gent, no, que potser al principi és sent perduda, pugui ajudar gent que també arriba, perquè també és molt important aquesta empatia, no? I tant. I també, per exemple, ens arriba de Latinoamèrica molta gent molt emprenedora. I llavors li volem mostrar tot el que és l'economia social i solidària, que és el que treballem nosaltres, i acompanyar a diferents projectes d'empreniment que tenen. I el tercer eix sobre el qual doncs, també es mou el RUS, que és aquest eix d'empoderament de les dones, no? Que entenc que també és aquesta unitat, aquesta solidaritat, aquesta doncs, també una mica doncs, anar una, no? A l'hora de reclamar i destacar i denunciar injustícies? I tant. Aquesta xarxa, bueno, aquest eix té, per una part, una xarxa de suport mutu que té a veure amb un grup d'escolta activa que es diu Parla que yo te escolto o Habla que yo te escucho, i tenim ara actualment trobades setmanals i anem fent, identificant quines necessitats tenim i plantejant cases que allà les mateixes dones poden proposar també activitats, no? La idea és generar un espai d'empoderament mutu, no? Perquè pensem que l'empoderament de les dones normalment es veu d'una manera individual i pensem que l'empoderament de les dones ha de ser col·lectiu i per això n'hi ha dones de tot arreu. N'hi ha dones d'aquí, molt, molt importants i que aporten molt, com la Rita, dones també migrades, dones joves, molt jovenetes i dones grans.
i llavors volem identificar-nos en tota la nostra diversitat, no? Des d'una mirada interseccional i també intercultural. I aquesta diversitat també permet, no, un suport molt gran, perquè entenc que també és un espai, no, de l'objectiu és que es trobin segures, no, aquestes dones que entrin en aquest espai i que també les empoderi. I tant. El tenir una red de contenció, una xarxa de contenció és molt important per qualsevol situació que es visqui, no? El no sentir-se sola i també té a veure una mica amb la solitud no volguda, no? Que a vegades les migrades, les dones migrades la patim, però també a vegades es veu més amb les persones grans, no? Tot això són, no, uns plans, un inici, unes llavors que s'estan plantant ara mateix, però quin és una mica el camí i l'evolució en aquests 2 anys de projecte, no? Fins al 2026, que hi ha el RUS com a mínim. Exacte. Mira, nosaltres tenim l'experiència de les abelles, que vam sorgir a partir d'un círculo de mujeres i de distintes associacions que teníem, Mujeres Latinoamericanas Madre Tierra, Calmeca, que ara també forma part. Y ese es nuestro origen, o sea, de todo este fortalecimiento de del asociacionismo y de personas migradas y de mujeres migradas, surgen las abejas, ¿no? Claro, a partir de la propuesta del ayuntamiento, ¿no? De crear esta cooperativa. Entonces, queremos compartir lo que ya sabemos, ¿no? Compartir esa experiencia desde la primera persona, ¿no? Y acompañar, porque tenemos toda la empatía, sabemos, conocemos muy a fondo nuestras problemáticas y queremos que esto sume y que sea más grande y que sea algo con una mirada de ciudad, de aportar a la ciudad mejoras y una integración en todos los sentidos, ¿no? Tanto de las personas también que originarias de aquí, como de las que venimos de fuera, y para buscar una mejor ciudad, o sea, aportar cosas positivas. Clar, perquè la ciutat al final també, no, és important que aquest empoderament, no, també retroalimenta en certa manera a la ciutat des dels projectes, des de moviments socials, activitats culturals, també és un peix que es mossega la cua, no? Una gent feliç també millora, òbviament, també tota l'oferta que pot aportar la ciutat. Exacte, totes les persones són valuoses. Y podemos aportar ese sentir de sentirse útil y también de promover molt tot el voluntariado. El voluntariat. Tenemos personas de las nuestras charches que están volviendo a hacer voluntariat, ¿no? Y aportar lo que saben, el seus coneixements, el seu valor a la sociedad. I tota aquella gent que ens estigui escoltant i digui, ostres, jo vull formar-hi part, jo vull donar-hi, doncs, un granet de sorra, sigui quina feina, què ha de fer per formar part del RUSC? Mira, estem a les xarxes socials, a Facebook i a Instagram, nos podem buscar com RUSC.comunalitat. I també estaremos el 18 de mayo en la Fira d'Entitats. Estaremos en un stand y presentaremos todo lo que hacemos. Ahí nos pueden contactar también. Y tenemos el email rusc.comunalitat@gmail. Y de teléfono pueden contactar con nosotros directamente al 644-850001. Y a més he vist també que hi ha una pàgina web molt interessant. Bé, per anar tancant també, m'agradaria que fem una petita càpsula del temps, no? Com t'agradaria que estigués el RUSC i tots aquests barris al 2026? Pues yo me los imagino con muchos proyectos, muchas iniciativas emprendidas, con gente de aquí también y de las distintas charchas, gente más empoderada, más con una autoestima mucho más desarrollada, con proyectos colectivos muy potentes y que esto tenga de alguna manera una continuidad a la siguiente con más proyectos y bueno, con muchas charchas, asociaciones y con la red de entidades fortalecida. Doncs bé, esperem que així sigui. Moltíssimes gràcies, Irina Ravelo, pel teu temps, una de les impulsores del RUSC. Que vagi molt bé i moltíssimes gràcies per venir a Carrer Major. Gràcies a tu, Aleix.